Somos tierra, somos agua, somos viento, por la libertad de movimiento. Somos tierra, somos agua, somos viento. Bona tarda. Venim a la presentació d'aquest llibre, que es diu Migracions, que ha impulsat la Fundació Flama, que veureu que és un llibre molt complet. O sigui, si busqueu un tema sobre migracions, en l'índex el trobareu. Llavors, també té un altre avantatge, que els escrits no són molt llargs, són curtets, llavors es pot fer un tastet de tots. Si algun d'aquests tastets us agrada especialment, llavors doncs, heu d'anar a un altre lloc ampliat, però té aquest avantatge. Ho toca quasi tot i són uns articles relativament curts. I un altre avantatge és que combina articles de persones que saben del tema, com la Cristina, que després en parlarem, amb persones que donen testimoni i que diuen com han viscut ells aquests problemes o elles aquests problemes. I això ho trobo molt interessant, perquè apropa més, no? Sembla que fa més viu i més proper això. N'hi ha uns quants de testimonis. Llavors, a l'hora de fer aquesta xerrada, com que no es pot parlar de tot el llibre, doncs, quan ho vam discutir i stop, vam dir, triarem un tema que ens l'expliquin una mica a fons, en aquest cas és el tema de la frontera sud, el que explicarà la Cristina, i que farem un testimoni. Desgraciadament, el testimoni que havíem agafat, ja ho explicaré, ha tingut un problema, el seu pare s'ha posat malalt i ha hagut de marxar al Marroc. Però hi haurà un altre testimoni, que vindrà una mica més tard perquè sortia a les 7 del treball. Llavors, la Cristina, com que estem en família, ja la coneixeu molt, doncs és periodista i redactora del diari Ara, és també llicenciada en Història, i una característica que per mi la fa atractiva és que està especialitzada en el Mediterrani, però va des de Ceuta fins a Turquia, i de tant en tant se'n va a altres llocs, però vaja, aquests llocs del que parla em sembla que ets estat a tots, no? Sí, o sigui que són coses de primera mà. I sense més, doncs que té la paraula ella i comencem. Doncs moltes... Ui, això funciona? Hola. Doncs moltes gràcies per convidar-me i bueno, el que vinc és aquí a compartir reflexions amb vosaltres. Vull dir que això dels que en sabem molt, no. Si serveixen algunes idees per ajudar a avançar, no? Aleshores, intentaré ser una mica provocadora i us demano que fem molt diàleg, no cal que us espereu que acabem, sinó que si veieu alguna cosa que teniu ganes de posar cullerada, que esteu d'acord o el que sigui, doncs m'interrompeu. Jo crec que una cosa que és interessant reflexionar és què és una frontera, no? en què s'han convertit les fronteres. I em sembla útil pensar en les fronteres no com una ratlla en un mapa, no? Sinó com un dispositiu de segregació, com tota una maquinària que comença molt abans de la frontera i s'acaba molt després de la frontera, que el que fa és donar diferents drets a les persones, no? Segregar les persones en funció de si tenien permís per creuar aquesta frontera o no tenien permís, evidentment, dels que estan a l'altra banda, no? de la frontera. Per tant, la idea de que qui ha creuat sense permís aquesta frontera és una persona que té menys drets i per això serveix la frontera, no? Aquest dispositiu no és només, diguem-ne, físic. No és un dispositiu només físic, com veieu a la primera imatge, això és la tanca de Melilla, sinó que també és un dispositiu, diguem-ne, físic del mur, ¿vale? Sinó que també és un dispositiu virtual, com veieu a la segona imatge, aquestes fronteres estan sovint lligades a tota una sèrie de controls que, bueno,
utilitzar aquesta idea de la biometria, no? A través de bases de dades d'empremtes digitals, Eurodac, a través de lectors de l'iris, a través de sistemes de reconeixement facial, totes aquestes coses que amb la intel·ligència artificial s'estan desenvolupant tant i que hem vist que les fronteres han sigut un espai, diguem-ne, de desenvolupament de totes aquestes tecnologies. Això fa que la frontera ja no està físicament en aquell lloc, sinó que aquestes bases de dades poden saltar en qualsevol punt del món molt després d'haver passat la frontera i tu trobar-te amb un control que t'identifica com una persona titular de no drets, perquè un dia, potser fa molts anys... Micro? Sí? Sóc jo, doncs. I potser molt lluny d'allà, d'aquell punt, fa saltar l'alarma i es converteix ràpidament en un titular de no drets perquè la vas creuar un dia de temps i molt lluny d'allà sense permís. Les fronteres a la tercera imatge també són legals. ¿Vale? Això és una infografia que t'explica tot el que ha de fer una persona migrada que ha arribat aquí, que ja té els seus papers per renovar els seus permisos de residència. ¿No? Per tant, hi ha tot un laberint jurídic al qual aquesta persona es veu sotmesa un altre cop molt de temps després d'haver acabat la frontera, ¿vale? Per coses com aconseguir el dret a vot o com poder portar amb ella els seus familiars o poder padronar-se o qualsevol altre, no? Un mecanisme necessari per la vida normal de les persones. No? I també les fronteres mentals, no? Que és la quarta imatge que us he posat, que són doncs, tots aquests dispositius de racisme, xenofòbia, no? Que es viuen sovint en els carrers, en els barris, als mitjans de comunicació, i que fan que aquesta idea que tu ets diferent, que tu no mereixes els mateixos drets que els que van néixer en aquell costat de la frontera, doncs permanentment impacten sobre la vida de la gent, molts cops, molt temps després d'haver entrat la frontera, o fins i tot gent que mai va creuar aquesta frontera perquè ja va néixer aquí, però segueix sotmesa en aquests dispositius de segregació. Per tant, tots aquests murs físics, virtuals, legals i mentals són el que conformen avui en dia les fronteres. Això també aquesta idea de que la frontera al final la porta sempre enganxada a l'esquena, no? Perquè qualsevol d'aquests dispositius en qualsevol moment de la teva vida pot tornar a impactar sobre la teva vida quotidiana quan la frontera ja teòricament havia quedat enrere de fa molt de temps. Per exemple, els controls policials per respecte físic són una cosa que està en l'ordre del dia, o els controls en un no? Per entrar al metro o el que sigui. Si baixem una mica a la idea de les fronteres físiques, com és la frontera sud, però moltes altres, no? Aquesta idea de que en els últims, diguem-ne, 10-15 anys, Europa s'ha anat blindant. No? Si mirem què estava passant a finals dels anys 80 a Europa, pràcticament teníem només un mur, que era el mur de Berlín, no? I el que hem vist en aquest temps és que Europa s'ha anat erigint murs, els que anem aquí dibuixats, potser ara n'hauríem de pintar algun altre, perquè ara sí, el de l'Ebro sí que és. Però bueno, quin? El del riu Ebro, que és la frontera entre Grècia i Turquia, però sí que veig que està... Sí. Això segur que ha cargat aquí. Bueno, aquí sí que hi és. Sí, perquè això és del 2021, no? Sí. Molt de baix. Bueno, Calais, vale? O sigui, trobaríem molts de murs que s'han anat construint teòricament en un espai de lliure circulació, compartit i tot això, doncs veiem que això no és així. I després també hi ha un altre mur que no cal fer-lo perquè ja és el mar, no? És el Mediterrani, que actua com a mur físic en el moviment de les persones. Clar, hi ha un problema que és en quin moment, i jo no tinc una resposta precisa sobre aquest tema, en quin moment la immigració es va convertir en un problema de policies, de militars i d'exèrcits, en un problema de seguretat. No? En quin moment es va considerar que els moviments de les persones pel món eren una cosa perillosa, que calia abordar des del punt de vista repressiu, policial o militar. No? M'estem veient en dos llocs. No és fàcil trobar una resposta en aquesta pregunta. Jo crec que això té que veure una mica amb el...
la situació després dels atemptats del 11 de setembre als Estats Units. Bueno, va haver-hi tota una ofensiva, diguem-ne, de plantejar que hi havia un món ric i segur, no?, que era amenaçat per una sèrie de salvatges que venien a invadir-lo i que contra això calia posar dispositius de seguretat o directament bèl·lics. No? Només suposo que això ho coneixeu, però si no, doncs us recomano que ho mireu quan no entreu cap a casa. Si poseu el vostre ordenador en el mòbil concertina.es, trobareu aquesta empresa, European Security Fencing, que es vanta d'alguna manera de ser la tenida patent de la fabricació de concertines a nivell europeu. O sigui, és aquest filat espinós, això és molt difícil de fabricar perquè és molt difícil de manipular, són aquestes filats amb ganivetes que destrossen la gent i que no és estrany que sigui Espanya l'únic fabricante de concertina en Europa, perquè això són els que s'ho van inventar, diguem-ne, i ho van posar en marxa, precisament a la frontera sud, a les tanques de Ceuta i Melilla, que tots no, recordeu aquestes imatges amb les ferides absolutament terribles que causen aquestes concertines que estan dissenyades amb tecnologia lenta per fer mal a la gent. Aleshores, diguem-ne que aquest blindatge, aquesta construcció de murs, cada cop ha anat agafant, no només han sigut més grans, sinó ha anat sent cada cop més violenta, més agressiva, més sagnant contra la gent que intentava creuar aquestes fronteres. Perdona, sí. El Pedro Sánchez ho va arribar a prohibir? Bueno, ara d'això, si voleu, després ho ensenyo en altres fotos. Bueno, això es va haver-hi aquesta promesa, hi ha hagut una retirada d'una part de les concertines, no de totes, bàsicament perquè generava un escàndol invisible, i llavors el que han fet bàsicament a la frontera sud és pagar-li al Marroc perquè construís uns quilòmetres més enrere una tanca que té un fossat de 6 metres de profunditat, més 4 metres d'alçada, més els filats espinosos, i després un dispositiu militar directament de saber que és aquest cos parapolicial del Marroc que depèn directament del rei, no? La Guàrdia Reial, que no rendeix comptes davant de ningú i que és una mica la força de xoc que també fan servir per reprimir les manifestacions, tot això, doncs és clar, no? Per tant, militaritzes la zona, no necessites la foto de la persona tallant-se la pell intentant saltar aquestes tanques. El que passa és que aquestes concertines ara les exporten a les altres fronteres que hem vist, com les fronteres gregues, les fronteres d'Hongria, tot això, i s'estan utilitzant exactament les mateixes producció made in Spain, que d'alguna manera va ser el primer a entrenar-se, no?, a desenvolupar tota aquesta guerra contra la immigració i posar en marxa tot això. No cal que us digui que, diguem-ne, el volum de negoci que hi ha, que sortia aquí una mica en el dia anterior, però bueno, el volum de negoci que hi ha, sobretot d'indústria militar, dedicada a la construcció d'aquests murs i a aquest blindatge és absolutament enorme, i com hi ha projectes no només pel valor econòmic sinó també pel seu valor de desenvolupament de noves tecnologies, sobretot tota aquella part digital que us explicava abans, que s'ha, diguem-ne, finançat des de la Unió Europea per estimular, al final això són les mateixes empreses que són la indústria de la guerra, que són les que han trobat en aquest negoci en la guerra contra la immigració. Bueno, com us deia, lligant a la pregunta que em fèieu, l'altra cosa ha sigut subcontractar, diguem-ne, la vigilància fronterera europea a països tercers, que són els que s'han d'encarregar, per fer-ho menys visible, per fer-ho menys evident, de controlar els moviments de persones en el seu territori abans que arribin a territori europeu. Aquí tenim una mica tots els països amb els quals la Unió Europea ha establert acords, els ha convertit en països socis de la gestió de fronteres. Veieu la frontera sud espanyola, però en el cas del Marroc i Argèlia, però tots els altres països, no, com ben bé totes els països que estan a l'òrbita han sigut. I això ho veus molt clar al Marroc i també en altres contextos. Us volia posar aquesta imatge perquè ara que s'està parlant una mica més de la situació de Sudan, doncs aquest ha sigut un exemple claríssim de com la Unió Europea va entrenar aquestes milícies, que eren les milícies 68, que tenien un històric de crims de guerra, la guerra del Darfur, de violacions massives, d'assassinats discriminats i tot això,
en un moment determinat es va fer un acord amb el Sudan perquè patrocinat per la Unió Europea perquè s'encarreguessin de frenar en el seu territori la gent sobretot que sortia d'Eritrea i d'Etiòpia i que agafaven la ruta de Líbia. No? Bueno, moltes d'aquestes armes són les que avui estem veient al Sudan que s'estan utilitzant en aquesta guerra fa temps. Deia que això no és molt contraproduent perquè clar, la gent se segueix movent i a més el 70% aproximadament de moviments, per exemple, que com es mou la població africana, el 70% de moviments, 70-80%, són interns entre països africans, amb una cosa molt natural i de tota la vida que la gent s'ha anat movent d'un país a l'altre, sobretot per motivacions econòmiques. No? I clar, aquesta subcontractació, aquesta externalització de les fronteres europees, el que ha fet és justament tallar aquesta mobilitat interna, no? I empenya la gent encara més a la cap a Europa. Aquest és el cas d'unes noies senegaleses que jo vaig conèixer a Tànger, que elles eren treballadores domèstiques, vale? Treballaven per famílies marroquines com a treballadores domèstiques, i jo me les vaig conèixer amagades en una casa perquè amb aquest producte, aquesta política del govern espanyol de diguem-ne, punxar el govern marroquí i premiar-lo per controlar la migració, estaven sent objecte de ràtzies policials que qualsevol persona negra que estava pel carrer al Marroc era sistemàticament detinguda, ficada en un autobús i enviada a 700-800 quilòmetres al sud del país, a la frontera amb Argèlia, per allunyar-los a la costa, no? Perquè pugessin a les pateres i vinguessin cap aquí. Aquestes noies em deien, em va quedar gravada aquesta frase, jo mai m'havia plantejat, ni em veia amb cor, mai a la vida de pujar amb una patera. Jo vivia aquí al Marroc, guanyava 300-400 euros al mes, entre el Marroc i el Senegal no es demana visat, per tant elles en qualsevol moment, si la família necessitava ajuda, si els pares es curaven malalt, el que fos, podien tornar a Senegal ràpidament, i mai s'havien plantejat en Europa. En el moment en què Espanya el força al blindatge de les fronteres marroquines, deien, és que no tenim més remei que seguir cap al nord. No? No, vull dir, és una cosa que és, si jo ho sé i vosaltres ho sabeu, és evident que els dirigents europeus ho saben, no? I precisament és quan tot això et porta a pensar que l'objectiu de tot això no té res a veure amb la gestió dels flux migratoris ni tant tot enfrenar l'arribada de gent que arriba, no? Sinó que les motivacions són unes altres. Bueno, gent que venia per treballs de temporades, entrava, sortia quan li anava bé, no? I precisament el fet de tancar la frontera quan Espanya es va incorporar a la Unió Europea va fer que molta gent que naturalment passava temporades aquí, doncs, no? Hagués de quedar-se aquí, portar amb ells aquí tota la seva família i no tingués mai cap alternativa. Bienvenida. Descansa, relájate. Bueno, això és perquè veia una mica quan dèiem això, no? Aquesta idea del Mediterrani com a frontera, diguem-ne, natural. Aquí tenim les xifres d'arribades aquest any, estem al voltant de les 60.000 persones. Ah, estan actualitzades. Sí, sí, són d'avui, de les èpoques d'avui. Carai. Fa una estoneta. De les quals, o sigui, 59.000 han arribat per mar, només 1.000 per terra, i aquest efecte de que en el moment en què controles més les fronteres terrestres, l'única possibilitat és que la gent vagi per l'aigua, sempre s'empeny a la gent a un camí més llarg, molt més perillós i molt més controlat pels grups mafiosos que s'aprofiten d'aquesta gent. De tantíssim, o sigui, gent morta o que ha desaparegut, en portem 1.010 aquest any, tothom sap que la xifra real és el triple o el quadruple perquè efectivament no hi ha absolutament cap mena de control sobre això. Veieu aquí una mica amb l'històric que vam tenir aquesta petita pujada, dic petita pujada, perquè mentre Europa arribava aproximadament 1 milió de refugiats, no gaires més, Turquia o el Líban estaven rebent 4 milions, 2 milions amb una població molt més petita i amb moltes menys recursos per tirar endavant. Però bé, després veieu que aquí doncs, tornem una mica, això va ser bàsicament la guerra de Síria, veus que aquí tornem una mica a aquesta situació estable, 60.000 persones repartits en un continent de 27 països i 5 milions d'habitants. Això és molt important.
Això m'ho passo perquè no tinc temps. Bé, una mica aquesta violència que deixem, que hem anat veient a la frontera sud, no? La primera foto a l'esquerra és aquesta muntanya del Grubú, que és on els nois, sobretot nois, tenen a vegades mesos o anys, dos o tres anys, que intenten saltar la tanca una vegada, dues vegades, tres vegades, quatre vegades, 25 vegades. Són ferits o en l'intent d'assalt o fugint de la policia marroquina. Aquests nois s'havia trencat les dues mans saltant d'una pensió quan hi havia hagut una batuda policial a la pensió que vivia a Tànger, vivint en condicions absolutament terrorífiques. Tota aquesta gent un dia o l'altre acabarà arribant, acabaran podent passar i l'únic que vindran aquí, molt més malalts, molt més destrossats mentalment també, molt més empobrits del que van sortir de casa seva i amb dificultats molt més evidents per poder refer la seva vida que si haguéssim pogut passar d'una manera normal com passem els altres joves les fronteres, això també no ho salto. Per tant, una mica la idea és, si totes aquestes polítiques de militarització, blindatge, externalització de fronteres no serveixen per controlar els fluxos migratoris, ni serveixen per frenar els fluxos migratoris, diguem-ne per què serveixen, no?, tots aquests dispositius de segregació. Bueno, jo crec que les barreres i les morts serveixen sobretot perquè la majoria, que són els que entren, arribin precisament desproveïts de qualsevol dret, no? I sotmesos a les situacions de sobreexplotació que la resta de la població local no ha de veure. Per mi l'exemple és molt clar, no? Si recordeu els anys 90, principis del 2000, tota la dinàmica de deslocalització de fàbriques, en portant les fàbriques a països on les condicions de treball eren molt més dolentes, el treball molt més barat perquè tenien uns règims que no permetien que la gent defensés els seus drets. Però clar, no es pot deslocalitzar l'agricultura, no es pot deslocalitzar la construcció, no es pot deslocalitzar el treball de cures, no es pot deslocalitzar la prostitució. I llavors aquí el que funciona és la dinàmica oposada, no? Fas que la gent amb aquestes fronteres vingui aquí sense cap dret i per tant hagi de treballar acceptant el que serien les condicions en el seu país d'origen. Aquí veieu les maduixes de l'Ordre. Utilitzar la construcció d'una dinàmica exterior, això sempre és molt útil, no? Agafem-nos el que tenim aquí perquè fora està molt pitjor i si no vigilem, ens defensem, aixequem aquestes fronteres i exercim tota aquesta violència, els nostres drets estan amenaçats. Demanem més estat, més protecció, més tanques, més murs, no? I a mi aquesta idea em serveix molt aquesta foto. Ostres, ara dubto, però jo diria que era Ceuta, aquesta foto. Veieu, no sé si ho veieu, que dintre de la casa rosa, la finestra, hi ha un senyor, veieu des d'aquí una mica, eh? Aquest senyor viu al costat de la tanca. No sé qui és més presoner d'aquesta tanca. No? O sigui, els que estan a l'altre costat o aquest senyor que està, no?, la casa seva envoltada de la tanca, no? I aquesta idea de violència policial, estats cada cop més forts, repressió normalitzada, comença amb els que intenten saltar les tanques i després s'aplica normalitzadament contra la gent d'aquí. Parlant de que se suposa que el govern aquest que tenim, que se suposa que diu que és el més progressista de la història, no?, una mica, per mi la prova del cotó, no?, és que què fa un govern amb els migrants, no? Diuen una mica que el primer signe de civilització que veuen els, no, els arqueòlegs o els paleontòlegs, tot això és el moment en què els humans van començar a preocupar-se dels seus morts, no? I precisament el que veiem és que s'ha abandonat totalment el preocupar-nos pels nostres morts i pel respecte a la vida humana, no? Estem en una bossa de 700.000, 800.000 treballadors i treballadores sense papers a casa nostra, que és cíclica. Recordeu que governs de la dreta van fer regularitzacions esporàdiques per donar papers, no?, per aquesta bossa s'inflamar-se, doncs per baixar
això que el govern no ha fet, ni tan sols amb el context més brutal de la pandèmia, on hi havia una emergència social i sanitària evident, i vam veure com altres països d'Europa feien regularitzacions, no, com en el cas d'Itàlia, Portugal, aquí això no va passar, doncs, fins i tot en una situació tan difícil. Ha estat, diguem-ne, un dels governs més durs en la construcció d'aquesta Europa fortalesa, això no ve d'ara, això també ve de l'època de Zapatero, que va ser una mica qui va inventar-se aquesta política d'externalització, sobretot per tallar la ruta de les Canàries, amb tots els acords que es van fer amb Senegal, amb Mauritània. Diguem-ne, aquesta política de... No van ser els pioners el govern del PSOE, no el govern de la dreta, i aquest govern ha continuat exactament amb la mateixa línia de crear aquest bloqueig, un govern que recordem que va arribar al poder dient que el millor que havia fet era donar l'acollida a l'Aquarius, no? Pues, tot això s'ha quedat pel camí, i amb aquest blindatge, diguem-ne, de les fronteres de Ceuta i de Melilla, que va acabar amb el desastre del Sant Joan de l'any passat, que farà un any. Jo vaig estar allà a Melilla intentant entendre què havia passat, parlant amb molta gent que estaven amagades en les muntanyes encara, la gent que estava a Melilla, tots els actors que estaven allà sobre el terreny, i va ser molt evident i molt obvi, i ho vam explicar tots el primer dia, tots els periodistes que vam anar, com la Guàrdia Civil havia sigut directament còmplice de deixar morir gent davant dels seus ulls, de no sé què, de tirar-me a gasos lacrimògenes contra un grup de gent que havia anat a caure en un forat, que al final és el que va passar, perseguits per la policia marroquina, i van ser directament còmplices d'aquella trentena de morts, que tampoc no sabem mai quants van ser realment. Bueno, Miquel Grande Marlaska segueixi sent ministre d'Interior avui, després del que va passar aquell dia, em sembla que ho dic tot. Moltes gràcies, després si tinc temps tornaré a intervenir per fer propostes, ja també, us deixo amb la Cíntia. Gràcies. El Donado és migrant, però és escriptora, poeta, té diverses coses publicades, un llibre que es diu Mujeres Migrades, que va portar, i Descuidat, i La Iridescencia del Colibrí. I un llibre infantil il·lustrado, no? Este. O sea que... I el llibre Mujeres Migrades son relatos, pero relatos que se basan en tu experiencia, en la experiencia de mujeres que has conocido, y ya que ellas no escriben, has escrito tú, digamos, dándole voz en este libro, ¿no? No sé, ahora sí, pues puedes contar un poco tu experiencia. Sí, pues con mucho gusto. Y muy agradecida por la invitación y por darme voz y poder dar más visibilidad a la situación que vivimos las mujeres migradas. Pues yo en este libro, Mujeres Migradas, recopilé 12 relatos de mujeres a las que conocí en mi proceso migratorio. Perdón, no es un libro autobiográfico, como les digo, porque se suele confundir la gente. Es un libro en el que recopilo esos relatos de las mujeres que conocí a lo largo de mi propio proceso migratorio. En este caso yo me inspiré en las mujeres hondureñas, que es de ahí de donde vengo, porque después de que pasé, los migrantes pasamos esas etapas, ¿no? De que llegamos, necesitamos agenciarnos de trabajo, cobijo, ¿no? Aquello de la, no sé si conocen la escalera de Maslow, puede ser, ¿no? Primero mi bienestar, el trabajo, la alimentación, y luego ya te involucras un poco en la sociedad en la que estás, ¿no? Pues a mí me pasó un poco eso. Ya a partir como de los 2-3 años de vivir aquí, que ya había aceptado que me iba a quedar, entonces empecé a juntarme con otras mujeres que como yo estaban en búsqueda de historias para inspirarse, y no habían, no encontrábamos libros escritos por mujeres como nosotras. Habían libros e investigaciones que, si bien es cierto, se agradece mucho, pero que estaban contadas desde el privilegio, ¿no? Y en cambio en este libro están contadas desde la vivencia propia,
Porque es verdad que tampoco escribo yo de manera tan biográfica, yo no cuento la vida de María, de Juan, no, cuento su historia y también yo la enriquezco con cosas que yo también he vivido en esa misma línea, ¿no? Pues el libro tuvo una muy buena acogida porque muchas mujeres, ya no solo de aquí, sino que alrededor del mundo, en Estados Unidos sobre todo también, me escribían mucho, se sintieron identificadas y sintieron, como ya dijo el compañero, que yo les daba voz en estos relatos. Pues los relatos son de mujeres que dejan a sus hijos. El caso más difícil que conocí es una mujer que deja a su hijo con 4 meses de vida y toda la parte emocional que ello conlleva, ¿no? Lo difícil que es. Y luego frases que se reproducen aquí, historias como cuando están de fijas, ¿no? Que solo salen un día a la semana o que en algunos casos solo salen unas cuantas horas, ¿no? Y me decían, cuando le doy la leche, por ejemplo, al hijo de mi jefe, estoy pensando, si el mío ya tomó leche, ¿no?, en mi país. Y así, entonces, son todas estas historias. Luego, mujeres que han roto, al convertirse en migrada, han roto estigma de alguna manera, porque, estigma o patrones más bien, porque eran mujeres que dependían de sus maridos ahí en Honduras, pero que a raíz de la violencia, pues, perdón, sí, gracias. Entonces, asesinaron al marido con 3 niños y ella así se convierte en migrada, ¿no? Viene aquí donde una prima para buscar de tener mejores oportunidades y de alguna manera dentro del dolor, ¿no?, de haber perdido a tu compañero, también ella se empodera de alguna manera porque ahora es ella la que trabaja para agenciarse de recursos para mantener a su familia, ¿no? Pues estas son las historias que yo cuento en este libro de mujeres migradas. Y así fue como el compilador del libro Migración, ¿no?, que aquí lo tenemos, nuestro querido David Carvala, me invitó a través de otras compañeras para formar parte de la antología de narrativa en el que cuento un relato que sí que es autobiográfico y que se llama La Liberal, que es el que forma parte de la antología. Y bueno, eso me pasó aquí en la ciudad vecina de Terraza, que me detuvieron como una delincuente y me marcó de por siempre. Para algunas personas de mi alrededor no me entendían, pero a mí sí que me marcó, o sea, es que no puede ser, o sea, soy una persona de bien. He venido aquí a trabajar y no he venido a hacer otras cosas. Pero les he dado una buena bofetada, porque he roto estigmas. Yo no me conformé, y ese es mi discurso para las mujeres, no conformarse, como ya dijo ella, con los trabajos que están delegados para nosotros históricamente, ¿no? Que antiguamente estuvieron para los andaluces que vinieron, para los murcianos que vinieron, para los extremeños que vinieron, que me encanta, ¿no? Cuando hablo con la gente mayor que vino de aquella época, que les pasaba igual, ¿no? Entonces, mi discurso es que, y mi sugerencia siempre es para las mujeres, que rompamos esos estigmas y que nos preparemos, porque tampoco a veces reclamamos espacios pero sin tener una formación, una preparación detrás, ¿no? O sea, ¿qué es lo que cambia la ley? Bueno, la ley a lo mejor va a tardar 10 años en cambiar. Una lucha para que cambie, pero mientras tanto, con esta circunstancia que tenemos ahora, pues fórmate. Entonces siempre hay como buscar alternativas, ¿no? Pero me encuentro con la situación de que hay mujeres que no pueden formarse. Yo lo pude hacer por los horarios, volvemos a lo mismo, es como el pez que se muerde la cola. No quiero hacerlo, tengo el deseo, pero ¿cuándo lo hago? Porque al final también llegas a un punto en el que trabajas para comer o estudias para tener un mejor futuro, un mejor puesto de trabajo, ¿no? Yo he podido hacerlo, pero me he tardado un montón de años. Ahora ya llevo haciendo otras cosas desde hace como unos 8 años y llevo aquí 16. Por lo cual, 8 años estuve limpiando casas, pero estuve limpiando, haciendo otro tipo de limpieza, de trabajos así precarios. Pero lo que yo sí tenía claro era mi objetivo. O sea, aquí no me voy a jubilar. No lo voy a seguir limpiando a doña Juanita, a don Pepito, aquí no me voy a jubilar. O sea, sé que valgo para otras cosas, ¿no? Y sé que puedo reclamar la cuota de poder que me corresponde y sé que puedo hacer lo que hacen todos, que tienen 2 manos, 2 piernas, no lo veo diferente. Entonces me puse a estudiar y el año pasado me gradué de un grado superior, convalidé primero mi titulación, que tenía ahí, que tampoco era tanto, una de bachillerato. Y pude hacer un grado superior y ahora estoy trabajando pues, en un gran grupo empresarial, Planeta, Formación Universidades. Ahí estoy yo, en el departamento de admisiones, ayudando a otras personas para que se puedan formar también.
Y eso fue lo que me permitió poder romper esos estigmas de no realizar, no por nada, sino porque ganas en calidad de vida a medida que ganas que te consigues un mejor puesto de trabajo y por supuesto que ganas en calidad de vida a tu familia y la gente de tu alrededor y puedes seguir ayudando a otros, ¿no? Pues un poco esa es mi historia y no sé si me quieren preguntar algo. ¿Has tenido algún problema en internet? Sí. No sé si hay alguno que te gusta especialmente, si nos podrías leer, porque has escrito dos libros de poemas, sí, ¿no? Sí. Otra variante tuya, ¿no? Otra habilidad tuya. Y he visto que en tu Facebook publicas trocitos, ¿no? Uh-huh. A mí me han gustado, pero yo leo mal, tú lo verás mucho mejor. Ah, bueno, con gusto. Si hay algo que te guste. Vale, pues sí, yo empecé con narrativa, como les digo, por la necesidad de querer contar esas historias que iba conociendo. Recordé una vida que yo tenía, que realmente cuando me convertí en mujer vidal la había guardado ahí y me acordaba. Yo cuando estaba en séptimo grado escribía y me gané un premio una vez, de segundo lugar quedé, tampoco es que gané. Pero bueno, yo dije, bueno, ya quedé la primera. Y yo dije, ay, voy a escribir. Y así empecé. La verdad que fue así. No pensaba, era para compartirlo con las chicas, ¿eh? No era para publicarlo. Y luego cuando ya vi los 12, ya empecé a verlo ya formadito, pensé, ay, ¿por qué no publicarlo, no? Que también esta fue otra historia, porque lo publiqué con un editorial y posteriormente, esta es la versión del editorial, pero posteriormente yo hice una nueva versión que la tengo en mi Amazon, en mi cuenta personal, Cintia Maldonado, con un prólogo de un compañero de Honduras que también es defensor de los derechos humanos, o sea, lo enriquecí de alguna manera. Vale. Y luego me vino lo de la poesía, que la poesía me viene de manera muy natural, o sea, no la persigo, de hecho me secuestra porque tengo poemas siempre por publicar, entonces me viene así. En cambio con los relatos, ahora estoy acabando, bueno, llevo un año diciendo que lo estoy acabando, un segundo libro de relatos, ya tengo 7, pero quiero publicar con 10 o con 12. Y ya lo tengo aquí, pero la cuestión es sentarse y construirlo, ¿no? Entonces, pero ahí vamos. Bueno, voy a leer este poema que dice Soy mujer, ya que estamos hablando de migraciones y que las más sufridas son las mujeres, ¿no? En cuanto a cuando nos convertimos en migrantes. Y porque este también le gusta mucho a las mujeres cuando lo digo. De hecho, un día me gustó que una de ellas dijo, todas deberíamos estar preñadas de amor propio, ¿no? Le gustó mucho esa frase, se sintió identificada con eso. Bueno, entonces dice así. No parezco encinta. Estoy preñada de amor propio, acepto mi cuerpo porque soy más que un cuerpo. Soy como liquidámbar con su fragante olor, como semilla que en tierra árida crece, aunque pierda el candor. Yo soy pasión. No tengo temor alguno a tus burdas amenazas. Ya no traspasan la coraza que con fortaleza construí. No me atraviesan tus mediocres juicios, no me atolondra tu desaprobación. Soy compacta, compacta como el coyol y alegre como la acacia florecida. Tampoco me preocupa si me llaman loca. Soy una besánica ferviente por crear universos que son incapaz de soportar. Soy el culmen de las obedientes. Yo soy el culmen de las obedientes. Procederes abyectos busco erradicar. Huyo de los dogmas. Huyo de los dogmas. Aumento mis decibelios si me elevan la voz. Gracias.